cada divendres. I ho fem en companyia de l'humorista gràfic Napi i de l'escriptor i dramaturg Carles Marquès. Una olla barrejada que és una aposta pel radioteatre d'aquesta casa de Carrer Major per aquesta temporada, un dels puntals que tot just començàvem a vestir el passat mes d'octubre i que ens acompanyarà fins al proper 27 de març, Dia Mundial del Teatre, una olla barrejada producte col·laboratiu entre Carrer Major i 8 agrupacions teatrals del territori que s'identifiquen perfectament amb les ràdios locals i la seva filosofia. Un plantejament que s'han fet seu i a mi m'agrada molt sempre de repassar, de dir, d'explicar. Histrionis Teatre de Tarragona, la companyia estable del Teatre Bravium de Reus, el grup de teatre Fila Zero de Montblanc, Trea Teràpia d'Altafulla, el Nus Escènic de Torredembarra, el grup de teatre Cuabadis de l'Hospitalet de l'Infant, el grup La Moixera de la Selva del Camp i Dramèdia Teatre de Riudoms. Sense més preàmbuls, anem fins als estudis de Ràdio La Selva, perquè avui tenim allí d'excursió Napi. Molt bona tarda, benvingut, com estàs? Bona tarda. Molt bé. T'han acollit bé els tonis aquí a Ràdio La Selva? La veritat és que és un municipi molt bonic, tenen un castell molt xulo, i l'única pega que puc posar és que el marquès em va portar per uns camins de cabra. No, però això la culpa és de l'Eduard. Perquè, això és la culpa de l'Eduard? És el camí de Tarragona. Camí de Tarragona. Ens has dit camí de Tarragona. I busques això al GPS i t'envia al polígon industrial. Sí, sí. No és el camí de... És carrer de Tarragona. Ah, carrer de Tarragona. I a més, de fet, no és carrer de Tarragona, perquè el carrer de Tarragona queda aquí al costat. O sigui que bé, hem hagut de preguntar, ho coneixem a mitja població de la selva? Quatre voltes per camins de... Bona gent, però, eh? Bona gent, sí, sí, tots ens han indicat molt bé, érem nosaltres els que no sabíem. I jo pensant que la ràdio, l'emissora de la selva, era un cuchitril de mal amor. I quan arribem aquí, això és un palau, és una emissora que jo crec que ni a Bilbao ho tenen, això, eh? Eduard, em sembla que vindrem cada setmana aquí. Ah. No és per menysprear Altafulla Ràdio, població, que ja saps que m'estimo moltíssim, però aquesta ràdio és espectacular, eh? Home, estan en un edifici envejable. Vull dir, a mi em van convocar una vegada en una reunió i realment és com un palau. I a més, hi tenen una sèrie d'equipaments que permet, doncs, que en un moment o altre que dius, ostres, necessito fer una recomanació literària, baixo quatre escales i entro a la biblioteca. Vull dir que ho arregles tot pensen quedar sorpresos. En un moment. Sí, sí, sí. Doncs escolteu, celebro que us hagi agradat. Per cert, Marquès, bona tarda, que no t'havia saludat. Escolteu, des d'avui, sí, ja hi estem acostumats. Des d'avui anireu d'excursió cada setmana a una emissora de ràdio diferent, perquè encetem ja el que hauríem de definir com la tercera ronda, la tercera volta d'aquesta olla barrejada amb les companyies que ens visiten ja per tercera vegada en el marc del projecte. Exactament. Ja és com la tercera ronda dels castells, que aquí es fan els castells més forts, i aleshores això, veiem les cares, ja entrarem avui en petites correccions, bé, petites en el meu cas, el Napi és més d'apretar, jo ja us aviso, eh? Vull dir que, si no dius res... No, encara no, però jo aviso amb aquests companys perquè ja estiguin preparats, però bueno, entre l'un i l'altre els anirem fent... Tampoc es tracta de correccions, sinó la visió que tenim al cap de com ha de ser aquest capítol, el personatge, i després... Has començat tu a dir que s'ha d'actuar en el libreto Strosky o Vitosky. Stanislavski, que no és Stanislavski, jo he dit el contrari, jo soc molt poc Stanislavski. Farem un exercici que... Digue-li, que és posar en situació. Sí, però posar en situació, a veure... L'escola aquesta que tothom, a l'Institut del Teatre, expliquen aquestes coses de l'Stanislavski, l'actorestudio, et diu, tu entra en el personatge, clar, si fas una obra del mercader de Venècia, has d'agafar, hi ha gent que ho fa, això, em consta. O de l'emèrito, del rei. Saps això? I se'n va a Venècia, no sé què, escolta'm, és impossible. Aleshores, com que això és impossible, no podràs entrar mai en la pell del personatge X, perquè no seràs mai el personatge X, el que diu un autor que a mi m'agrada molt, el David Mamet, és tu pensa en una situació, fes com si t'estiguessis barallant amb la sogra, perquè, evidentment, barallar-te amb les filles del rei Lear no ho aconseguiràs mai. Llavors, tu tens al cap la teva veritat,
i quan interpretes el personatge et poses en aquesta veritat. Llavors, els hi preguntaré aquí als companys per una situació similar, que la pensin, tampoc cal que l'expliquin. Què has de fer quan, per exemple, te donen una adreça i no és aquesta adreça? Correcte. I comences a donar voltes per la selva, veus els animals... Però és emocionant, això. I quan hem arribat a Prades, llavors ens n'hem adonat que ens havíem equivocat. Perdoneu, perquè ara aquí m'esteu posant de culpable de no haver-vos guiat i m'heu fet recuperar un WhatsApp. Ara m'esteu fent recuperar un WhatsApp que us he escrit avui aquest matí, dient el document que us vaig passar i surten les adresses. D'acord, en lloc de carrer hi he escrit camí Tarragona número 10, 43470, la Selva del Camp. Però acte seguit us he... No, la Selva del Camp era correcta. I després us he escrit aneu-hi amb temps per arribar a lloc. I ara estic llegint textualment el... Aneu-hi amb temps per arribar a lloc. És en uns jardins, mas de l'Hort d'Iglésies, un edifici on també hi ha la biblioteca i altres equipaments. Vull dir que de pistes us n'he donat, amb uns quants whatsapps. És un palau. Però ara, com que ho hem trobat i estem tan contents d'haver-ho trobat, cada setmana vindrem aquí. Molt bé, fantàstic. Escolteu una cosa. Avui encetem la tercera ronda. És a dir, que de mica en mica ens acostem al 27 de març, Dia Mundial del Teatre, quan clourà aquest projecte, i clourà en majúscula, i avui podem avançar, podem donar alguns detalls del que estem preparant de cara al 27 de març. Per què? Des de Reus tindrem olla barrejada, i més concretament des de l'Orfeó Reusenc tindrem olla barrejada, a partir de les 11 del matí, en el marc d'un programa especial que comptarà amb la participació de les 8 emissores que fan possible el programa, les 8 companyies que fan realitat un projecte com és Olla Barrejada i moltíssimes més sorpreses. I això què vol dir? Que cobrarem més? O... El doble. Això vol dir que sí. I si no, després, Napi, com que aquí a la Selva us han acollit tan bé, truques a la porta del senyor director, que potser, no ho sé, podeu signar alguna cosa, qui sap. Sí, el Toni fa que sí amb el cap. Sí. El Toni fa que sí amb el cap. Va, escolteu, no fem esperar més els nostres convidats, perquè tenim diversos membres del grup La Moixera, els estudis de Ràdio La Selva, són en Joan Massana, en Francesc Massana, en Jordi Massana, en Rubén Miquel i en Pep Gomis. Molt bona tarda a tots cinc i gràcies un divendres més per compartir una estoneta amb el carrer Major de la Ràdio de la Xarxa al Camp de Tarragona. Bona tarda. Hola. Bona tarda. I molt agraïts, especialment, que ens acompanyeu avui, perquè fruit d'una emergència us hem demanat d'avançar el capítol 3 per davant dels altres. Coses que passen en el marc de la pandèmia i en la gestió de la Covid. Per tant, agraïts doblement que ens hagueu fet aquest favor. Ja ho veieu, avui la cosa, des d'avui, vaja, la cosa va de guia, amb Napi i Marquesa al costat. No sé quines impressions en teniu ara que són aquí a la vostra vora. Bé, jo me'ls imaginava més alts. Sí. Estem assegurs. Bueno. No som molts de Bilbao, som molts d'un barri. Doncs bé, molt bé. Ja ens hem començat aquí a dir unes quantes coses i vaja, sí? Sempre està molt bé que quan llegeixes, quan interpretes una cosa, que et diguin coses i que et guiïn i que qualsevol aportació, normalment, si és d'algú que s'hi fixa per descomptat i si en sap encara més, com és el cas, doncs és fantàstica. I clar, que totes les aclaracions que ens puguin donar després de llegir el text o d'interpretar-lo, doncs sempre serà benvingut, no? L'únic que em penedeixo és de no haver posat un paper femení aquí a l'obra del Boada. Sí, perquè tenim la meitat de la població de la Selva, concretament la masculina, femenina, una mica rebotada. Però bueno, però estàvem posant narradora, eh? Aquesta tria sí que era vostra. Els altres grups sí? Hi ha alguna... Sí, hi ha personatges femenins, sí. Encara hi som... Bueno, de tota manera, la primera pregunta seria ja hi som els que hem de ser, no? Sí. Ja hi som tots i a més els definitius. Perfecte, fantàstic. Però hi ha dones al grup. Sí. I el dia que els hi vaig ensenyar el guioquet es van manifestar. I no. Amb algú li devien xiular les orelles. Va ser aquell dia. De tota manera, com que això anirà molt bé, tindrà molt d'èxit i repetirem la temporada vinent, veritat, Eduard? Sí, doncs, i tant. Aleshores, sí, ja
diferent. Llavors, que feu un tot femení. Tot femení, exacte, per compensar una miqueta. Com el grup? Quan sou? Quan som? No sé, molts. No hi ha nòmina fixa. No, indeterminat. Exacte. La qüestió, tu fas un muntatge, necessites X persones, entre actors, tècnics, i són. I que tics pot ser molt ampli, pot arribar a ser 40 o 50. Sí, sí. Penseu que a la Selva fem cada any, tret d'aquests últims dos anys, per culpa d'això del Covid, cada any hem fet de mitja tres obres sempre. Els Pastorets, per Nadal, sempre no els treu ningú i després, durant el maig i octubre, se fan dues obres sempre. Sí, sí. I participa el poble, quasi, quasi. I participa, i a més hi ha molta gent que no repeteix. O sigui, que m'he referit a això, que diem que és un grup ampli. Enhorabona, perquè això és complicat, és molt complicat. Escolteu una cosa, va, que passen dos minuts del punt d'un quart de sis de la tarda i després arribaran les corredisses aquelles que sempre ens enganxen just abans de sortir a passejar pel carrer. Deixeu-me que saludi a l'Arnau Curto, que és l'home que ara mateix és en el control tècnic gairebé d'una central nuclear. Arnau, bona tarda, bon divendres. Hola, què tal? Sí, gairebé literalment d'una central nuclear, aquí amb tot de botons i de coses que fallen i que deixen de fallar i que funcionen i que deixen de funcionar i que tornen a funcionar perfectament, aquí estic jo. No toquis moltes coses. De vegades peten. Tu vigila d'on rempar-te. Escolta, Arnau, avui capítol 3 d'Olla Barrejada. Anar seguint el guió, sintonies, sense gaires complicacions, no em penso? Literalment cap, perquè no hi ha cap efecte. Vull dir... Bueno, però... ni pero ni res, Marquès, no hi ha cap efecte. No, és que és un pero positiu cap a tu, o sigui que no te'n valis. Aquí, en aquesta tercera fase, són benvingudes les aportacions. Per tant, si en algun moment donat tu o el Napi o l'Eduard o jo diem, home, però aquí, o el grup, aquí potser estaria bé un efecte, doncs sempre tenim temps. Sembla que és cremar una planxa, és cremar la planxa del Boada. Doncs cremar... Amb els entrepans del Boada no diríem que no, tampoc. Arnau, vés buscant una planxa que es crema. I una cosa que és una mica difícil, que no sé com se sentirà als micros, ja ho diràs tu, però és el cop de puny que dona el Neme a la taula, que és a la segona pàgina. Bé, en fi, no ho sé, potser haurem de buscar alguna altra manera perquè se senti bé. Però no et piquis el pit, com l'altra vegada. Vigilem, no prenguem... Ostres, no prenguem mal. Bé, doncs una cosa així, val. O sigui, anirem introduint efectes. Vale, avui doncs em tocarà fer de Foley, no? Foley Artist, començar a tocar... Sí. Exacte. Jo aquí ara la idea seria que féssim primer una primera lectura sense que nosaltres us diguéssim res. També, per allò que dèiem, per si la Covid i toco fusta ens portés desgràcia el dia 27 i hi hagués algun problema, doncs almenys això... Això ja ho tenim salvat. I després ja anirem afinant o canviant el que convingui. Molt bé. Doncs porteu altres avui més la batuta que un servidor, Napi i Marquès. Doncs Arnau, això quan vulguis. No, com vulgueu vosaltres. Ja sabeu que primer el narrador diu un paràgraf, tiro la sintonia i a partir d'aquí la màgia de la ràdio fa acte de presència. Doncs res, si us sembla bé, m'hi poso. D'acord? Vinga, disparo. A la carta del dia tenim olla barrejada. El menú de radioteatre cuinat per Napi i Marquès per a les ràdios de la xarxa del Camp de Tarragona i servit per grups de teatre de proximitat. De moment, traurem a taula 9 plats. Però si us quedeu amb més gana, en cuinarem de nous. Ah, i podeu repetir el podcast tantes vegades com vulgueu. Que vagi de gust! Couples divided, get coincided, something for everyone, a comedy tonight. Father and mother, get one another. Arrapapeu-vos bé a les cadires i poseu-vos còmodes, que aquesta és una història slow, lenta, de menjar lent, de slow food, d'entrepans molt lents. Havien fet una exposició d'olis al pavelló psiquiàtric del Pere Matre i el director li va agradar tant que aquella tarda va donar permís per sortir del centre i fins i tot per acostar-se fins a la Tàrraco Imperial a dos interns, el Neme
i el Roman, que havien pintat els olis. El Neme, el més jove, l'havien ingressat per problemes amb l'alcohol i li van diagnosticar la síndrome de Gils de la Tourette. A mi aquest nom sempre em fa pensar en un trompetista. Deia sempre el Neme. Però la veritat és que els tics i els espasmes que li provocava aquesta malaltia afectaven la seva vida. Gràcies a la medicació havia aconseguit pal·liar els símptomes, tot i que a vegades, quan perdia els escacs, podia donar un cop de puny a la taula que feia tremolar les fitxes i el tauler. Neme, xic, home. Aquest és el Roman, d'aspecte gros i murri. Portava més temps al centre que el Neme. Era un menjador obsessiu compulsiu. Havia decidit arruïnar la seva vida a força d'empassar-se tot allò que queia al seu abast. Tinc un forat a l'estómac i l'he d'omplir com sigui. Parlava poc i creia que les paraules jugaven a amagar-se dins del seu cap. Com més vull agafar-les, més s'amaguen, les males putes. Doncs bé, aquella tarda anaven caminant bocabadats per la ciutat mil·lenària, observant-ho tot com si fos la primera vegada que caminéssim pel carrer, assaurint aquelles hores de llibertat a l'altra banda dels murs, imaginant que pintaven diferents llocs de la ciutat, plens de quadrigues, espases, feres i, ben fi, tot allò dels romans. Abans d'agafar l'autobús de tornada al sanatori, van passar davant d'un local molt típic que els va cridar l'atenció. Què diuen aquestes rajoletes florejades? Casa buada! I aquí? Cascaven! I entrepans! Mengem? Collons, Roman! Tu sempre igual, tio! No veus que són dos quarts i hem d'arribar d'hora? Què penses? Que no m'agradaria prendre'm un gin tònic? Va, tio, fem bondat. Si vols, ens fotem uns sucs i prou. Val, com vulguis, eh? Els dos amics van entrar al local i just darrere d'ells, un home amb barret d'alt ample estampat i un abric fins als peus, que ben bé semblava un rovelló. També va entrar dins. El Boada, en aquella època, era un bar emblemàtic, precursor del moviment slow i dels bons aliments. La tortuga era el seu símbol d'identitat i la venda per objectius, que no sempre coincidien amb els objectius dels clients, era la religió del senyor Boada. Jo faig els entrepans necessaris per mantenir el negoci. I prou, perquè si vols tenir més, més i més, no vius? Li explicava un bon dia a un parroquià. En Boada era un amant de la creativitat en tots els àmbits. Les parets de l'establiment estaven plenes de pintures i dibuixos. Un gran quadre de Joan Miró amb tres calaveres presidia el local. Vull dir del nostre Joan Miró, el de Tarragona, no el de les coloraines del logo de la Caixa, eh? La figura rodona del Boada desprenia bonomia, encara que amb un punt inquietant, sobretot quan feia pauses després de dir una frase que ell considerava enginyosa i admirava amb aquells ulls rodons i un petit somriure, esperant que t'adonessis de la genialitat d'allò que acabava de dir. La clientela era variopinta, per dir-ho així, i anava des de personatges de l'alta societat... Sí, un descendent del mateix Moctezuma va posar els peus aquí. Fins a titellaires i soldats afamats. Senyor Laïf, quin honor! Quan el Boada va veure l'home del barret i l'abric llarg, va encendre uns llums situats a la paret frontal, on hi havia també un fotimer de retalls de diaris i diplomes emmarcats que parlaven dels èxits aconseguits amb els seus còctels. Li agraeixo el detall, senyor Boada. Boada guardava aquest cop d'efecte per ocasions especials, per indicar la presència d'algú important o que ell considerava important. I el senyor Life era un VIP
molt conegut a les comarques perquè apareixia a la televisió local fent d'artista boig. El local era petit i acollidor. A la planxa un entrepà, que regalimava sobrassada amb formatge i rovellons pels costats, es cuia a foc lent, per a desesperació d'en Roman. El Roman i el Neme es van mirar com si haguessin entrat en una altra dimensió. En una taula, quatre soldats menjaven com capitans generals i a la barra, un servidor de l'Ajuntament esperava el seu entrepà que estava fent el boada amb resignació. Sobrassada amb formatge. I rovellons. Pels artistes, el premi més gran és l'aplaudiment. Ja ho pot ben dir. I per a mi, el millor premi és quan el client s'ho menja tot i no deixa ni un crustó al plat. Jo, els bocadillos, els hi poso molt de carinyo. Es nota, es nota. L'arròs amb peix bullit, l'aigua, els sucs que els donaven els psiquiàtrics s'anaven diluint en la ment de Roman i Neme. A la vegada que hi anava apareixent una desfilada de... Cubates, gin tònic, còctels... Total, per un dia... Qui ho ha de saber? Senyor! Prengui nota a aquests dos pobres mortals. Boada, però, parlava amb el senyor Laif i passava d'ells dos. Senyor Laif, em sento molt orgullós dels meus còctels. Vaig fer el cambril sabor de mar, que es bevia amb un cargol de mar enganxat a l'orella per sentir el soroll de les onades. Escolti! Escolti, sisplau! Aquí! L'Altafulla, sabor de platja. El Prada, sabor de roure, que el vaig fer en una formigonera i es bevia amb una gla posada. El Roman era cada cop més a prop de la planxa, gairebé al damunt, mentre que el Neme notava que la saliva se li començava a amuntegar la gola i feia senyals al boada perquè baixés del seu pedestal i els prengués nota d'una vegada. Escolti, ja està bé! Escolti, que nosaltres hem arribat abans que aquest, Humanot! I tenim, com si diguéssim, una mica de pressa, per entendre'ns? Quan el Neme utilitzava els afegits com si diguéssim i per entendre'ns, significava que ja tenia la síndrome de Gils de la Tourette desbocada. El Roman assentia amb el cap. Sí, sí, pressa, bocata. Veuen aquest cartell? Slow food especialitat. Veuen aquesta tortuga dibuixada? Doncs això... Què vol dir això? Això a mi no em diu res, Nosaltres també som artistes, com si diguéssim, I, a més, tenim pressa. Vull dir, una pressa de collons, per entendre'ns? Que carmanyola de llonces, Ho sento. Avui ja s'ha acabat el pa i quan s'acaba el pa, això es tanca. Dit això, en Boada va agafar l'entrepà de la planxa per portar-lo al seu legítim amo, el servidor de l'Ajuntament, que també es moria de ganes de clavar-li la dent. El Roman no es va donar per satisfet i, sense pensar-s'ho dues vegades, es va llançar sobre aquell tresor fumejant que estava a punt de desaparèixer de la seva vista. Amb la mala sort que van sopegar i van caure ell i l'entrepà darrere del taulell. En el seu vol esbojarrat, el Roman va fer caure damunt de la planxa un pot d'oli i uns tovallons que van provocar una petita flama i que de seguida es va fer gran i gran i gran... Ràpid, ràpid, que es crema tot! Foc! Foc! L'extintor! Toqueu els bombers, ràpid! Neme, aprofitant l'enrenou, va agafar una ampolla de cullat d'una prestatgeria. Corre, fotem el camp! El Roman es va aixecar com va poder, engolint mig entrepà i cremant-se el paladar. Va seguir els passos del seu company.
Alguns clients, emprenyats amb aquells cabrons que els havien destrossat el berenar, els van perseguir fins a agafar-los a la rotonda dels caiguts. Ara trigarem molt en tornar a sortir i sentir-nos lliures. Veritat, Roman? Però has vist aquest calendari amb un paisatge nevat i pagodes xineses? Això m'inspira. Podríem fer una gran exposició d'art oriental. Segur que això agradarà molt al director i es tornarà a donar permís per sortir. Llavors, ens ho prendrem tot amb més calma. Ja ho veuràs, Roman? Roman, que em sents? Calla, que està dormint ara. Descansa, Roman. L'endemà va sortir un breu a la portada del diari de Tarragona. Uns vàndals intenten cremar el bar Boada, però la notícia no es va retallar mai, ni emmarcar, ni penjar al bar. Sintonia. La final, Arnau. L'Arnau. Tenia poca feina i es deixa la sintonia ara. Final. Però no, a veure, si sempre acabeu en plan, deixem aquí, que no us volem fer spoiler. Però jo no fico la sintonia final mai. I clar, normal que avui em despisti una miqueta. El concepte tercera ronda no t'ha quedat clar. No. Tercer temps sí que em queda clar, però tercera ronda no. En tot cas, hem tingut la lectura d'aquest tercer capítol, aquest enrenou d'olla barrejada. Napi Marquès, com ho heu vist? Jo estic tan emprenyat com el Nepe. El Nepe. Una barreja entre Napi i Nepe. Exacte, perquè ens han deixat sense feina, aquests homes. Vull dir, ara ja podríem... Hem de plegar, ja, Eduard? Perquè ja podríem plegar. No, a veure, bromes a part. Ara farem una mica una repetició amb alguns matisos. Però m'ha agradat molt a mi personalment, vull dir, molt potent, sona molt bé, podem afinar alguna cosa, però realment fantàstic. Ens haurem de potser posar una mica més lluny dels micros, no? Ah, potser una mica més lluny dels micros, sí. Perquè parleu molt bé. Perquè a vegades molt fort. Exactament, sí. Penseu que a la ràdio això no té molt sensibilitat. Sí, exacte, ho agafa, tot. Però no, m'ha agradat molt el to. Allò que us deia abans, en comptes de fer-ho així ara verbalment, perquè aquest capítol és llarg, que ens allargaríem molt, penseu-hi vosaltres, és a dir, tu suposo que el Boada no deus haver tingut mai cap restaurant ni cap bar, però no. Bueno, pensa en una situació semblant, si un cop has fet una calçotada i algú t'apreta i tu no t'agrada que t'apreti, els que no heu estat amb un psiquiàtric, doncs penseu en situacions d'aquestes una mica d'angoixa i quan et deixen sortir, si heu estat a la mil i penseu allò aquell dia que surts de permís, sí, penseu una mica en això, però no ho farem ara verbalment perquè ens allargaríem molt. Però el que sí que podem és repetir una mica el capítol poquet a poquet. Aquesta frase del narrador al final no s'ha dit? Després de la sintonia, no l'hem dit. És veritat. No, clar, perquè... Com que no sonava la sintonia. Ara heu dit al final, però tampoc s'entén, perquè tot això és el que dona peu a que ells marxin al Pere Mata una altra vegada. Quina frase del narrador? Sí, és a dir... Bueno, tenim aquí. Va cridar la policia, es va sometre a un exhaustiu interrogatori... No ho tenim aquí. És que aquesta no la tenim. Home, Marquès. No sé què ha passat aquí. Hi ha hagut un tros que ha desaparegut. Sí. Corre, fotem el camp. Bueno, ja us el passarem. No sé què ha passat, perquè hi ha un tros que... Què falta? Falta una pàgina del guió? Pot ser, no ho sé, eh? O sigui, em foteu la bronca a mi. Falta un tros, truc. No, bueno, a veure... Un segon, Marquès, em foteu la bronca a mi per no tirar la sintonia final, però vosaltres ho deixeu una pàgina sencera del guió. Però bueno, això quina vergonya és aquesta. Sí, falta un tros. Fuera! Ja us el farem arribar. Una altra observació és quan... Va molt bé, això sí, el narrador estupendo, el Boada també. El Neme, jo diria que una vegada que està el psiquiàtric ja a l'habitació amb el seu company, el Roman, el to no tindria que ser el mateix que estava al bar Boada. Està relaxat ja i li diu, hòstia, una altra vegada sortirem i ja veuràs. Per això li he preguntat també abans, en quina situació es troba l'escena. Llavors, clar, és dins. Llavors encara no... Ja està una altra vegada al psiquiàtric i suposo que està atiborrat de calmants o l'haurà fotut. I estava dient, ja sortirem una altra vegada i ja veuràs que tot anirà millor. Bé, després em passeu un correu i us enviaré. Sí, no sé per què. Mira, nosaltres tenim fins als caiguts. Fins als caiguts. La rotonda dels caiguts. De la rotonda dels caiguts en avall no hi ha res més.
Ah, sí, el Boada va cridar la policia. No, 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 espera, no, no, a la pàgina següent sí que hi és. Ah, sí? Potser ara ens hem volgut o potser et falta tu, però ja, aquesta és l'última que tenim. Aquesta és l'última que tenim naltros, que ens, bueno, m'han enviat aquest dematí. I aparentment hi falta un paràgraf. Hi falta un tros. Bueno, ja us ho faré arribar a tots, no passa res, perquè que no sigui aquest el problema ara. No. Tu què més has vist? Ja està tot sí. Vale. Hi ha una observació, digue'm. Que és, i no sé si això ho podríem incorporar, aquí haurem d'anar revisant capítol per capítol, però ja que ens trobem en ambients diferents, no sé si de fons podem tenir també sons característics d'aquests ambients. És a dir, sí, el fet de trobar-nos en un local de restauració, en un bar com és Can Boada, que de fons es pugui escoltar, no ho sé, m'ho invento, el so de la planxa o el so d'una cafetera o de coberts, si realment hi ha a començar. Una mica el so de la conversa, no, Eduard? El so també que se sent gent que... Sí, i també quan cau la planxa, l'oli aquest i Roman cau, clar, aquí sorolls d'ampolles o de... Ara ho tenim. Mira, de això, pots, no? El curto va arribar. Perfecte, això. Bueno, el Boada tampoc és que fos molta gent. Anava a dir això. El Boada no era precisament un lloc molt concorregut. Concorregut, però allò que dius, que saps? Bar enorme d'hotel no era. O fins i tot potser sorolls de circulació de cotxes, no? Perquè si tenia... Sí. Jo, doncs, a lo millor es podia sentir al carrer. I encara que no fos un bar molt sorollós, sí que hi ha un moment que explica que hi havia dos que menjaven com a capitals generals i tal. Vull dir, per tant, una mica de pillar suggereix. I també es pot notar el tempo, no? La primera part és així tot molt lent, com l'heu fet, però després, quan ja comença a haver tot aquest merder de que tira el bocata, que se cau l'oli... Tot això va molt de pressa ja, no? Uh-huh. Tant el narrador com els personatges van molt ràpid. Uh-huh. Molt bé, marcar un mes, doncs, no? Sí, de la lentitud a la rapidesa. Val. Eduard, com anem de temps? Tenim temps Tenim temps, una lectura sencera no, però si voleu fer una lectura d'un fragment que considereu, no sé, ara que dèiem de la lentitud o de la rapidesa, si voleu agafem aquest tram en què comencen a caure les coses i sembla que tot s'enreda i encarrem això per mirar d'agafar el ritme, fins i tot si ens hem de trepitjar o no. Aniríem a la pàgina... Més que res perquè d'aquí a 6-7 minuts haurem d'anar cap a Tarragona perquè... Avui ja s'ha acabat el pa. S'ha acabat el pa, exactament. Com comença la pàgina? La pàgina comença amb bla, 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 que el Neme diu bla, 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 i aleshores cap al final, cap a la meitat de la pàgina, diu què vol dir això, el Neme? Sí, la penúltima d'abans. El Neme marquem una mica això, la diferència entre el moment aquest de... Aquí o al final? Ja, al final, és al final... I després hi ha un moment que diu tothom crida, bé, diguéssim, que almenys els que sou al bar, doncs allò hi hagués notés. Aquí no estan a l'efecte, com que nosaltres donéssim la impressió aquesta de que estem cridant. I ja sé que falta un tros, Napi, sí. Però ja no el teniu? No el tenim. Ja passarem. Se'l passa al narrador, Ah, perquè és ell, no? Sí, no és molt llarg, però... Aquest trosset al final. Val, aleshores, i... marca'ls-hi el no, peu. No, però hi ha més coses aquí. No, però això... no és el que ja tenies. El paràgraf li falta un tro. Nosaltres el des paràgraf... Des de la rotonda dels caiguts. Nosaltres tenim fins als caiguts. I falten una, dues, tres, quatre frases. Ah, doncs no ho havia entès així, ja. Sí. D'acord. Sí, és aquest. Haurà passat... El penúltim narrador. Això mateix. Després de tothom crida, narrador, el Neme, corre, fotem el camp. Sí, el de la pàgina 8. Sí, val. Val? Vale? I després de la rotonda dels caiguts falten tres o quatre frases. Si vols, com que arrenquem aquí des de l'Ocento, ja pots anar a buscar-ho aquí. Fes servir aquest. Molt bé. D'acord. Doncs vinga, va. Doncs molt bé. Ocento, Boada. Ocento. Avui ja s'ha acabat el pa. I quan s'acaba el pa... Això es tanca. Dit això, Boada va agafar l'entrepà de la planxa per portar-lo al seu legítim amo, el servidor de l'Ajuntament, que també es moria de ganes de clavar-li la dent. El Roman
no es va donar per satisfet i, sense pensar-s'ho dues vegades, es va llançar sobre aquell tresor fumejant que estava a punt. Però, sí, no, el que dèiem abans, el to és magnífic, eh? A més, m'agrada molt com veus el narrador, és a dir, i el punt que has agafat, però com tu mateix deies, pensa micro. Que el micro té molta sensibilitat, per tant, sí. no cal ser... L'espectador ja ho sentirà fort, eh? Mm. I torno. Dit això, Boada va agafar l'entrepà de la planxa per portar-lo al seu legítim amo, el servidor de l'Ajuntament, que també es moria de ganes de clavar-li la dent. El Roman no es va donar per satisfet i, sense pensar-s'ho dues vegades, va llançar sobre aquell tresor fumejant que estava a punt de desaparèixer de la seva vista, amb la mala sort que va ensopegar i van caure ell i l'entrepà darrere del taulell. En el seu vol esbojarrat, el Roman va fer caure damunt de la planxa un pot d'oli i uns tovallons que van provocar una petita flama, que de seguida es va fer gran. Un moment. Arnau, quan diu que van provocar una petita flama, hauríem de buscar un efecte de foc o de caiguda. Oh, caiguda, bombella. Caiguda, ampolla, exactament, sí, perquè un foc no... Això ja és l'Arnau. Ho buscarem, no? Arnau? Sí, que ho buscarem. Sí, ho buscarem, sí. Perfecte. Seguim. Doncs això, en el seu vol esborrigerrat, el Roman va fer caure damunt de la planxa un pot d'oli i uns tovallons que van provocar una petita flama. Una petita flama que de seguida es va fer gran i gran. Ràpid, que es crema tot! Foc, l'estic tot! Toqueu els bombers! El Neme, aprofitant l'enrenou, va agafar una ampolla de cunyat d'una prestatgeria. Corre, tu, fotem el camp! El Roman es va aixecar com va poder, engolint mig entrepà i cremant-se el pa de l'Adà. Va seguir els passos del seu company. Alguns clients, emprenyats amb aquells cabrons que havien destrossat el berenar, els van perseguir fins a agafar-los a la rotonda dels caiguts. No, al contrari. Que tu continuessis i que tu no seguissis aquest tros que falta dels caiguts. Sí. Falta un trosset més. És aquí. Jo et feia callar tu i deies que callar malament. Alguns clients emprenyats amb aquells cabrons que els havien destrossat el berenar els van perseguir fins a agafar-los a la rotonda dels caiguts. El Boada va cridar la policia, que els va sotmetre a un exhaustiu interrogatori. Després els van portar al centre psiquiàtric i allà van haver d'aguantar un rosari d'amonestacions i amenaces per part del director abans de tancar-los en una habitació aïllada sense sopar. A l'habitació només hi havia un calendari vell que penjava d'una paret. Ara trigarem molt a tornar a sortir i sentir-nos lliures, eh? Veritat, eh, Roman? Però has vist aquest calendari amb un paisatge nevat i pagodes xineses? Això m'inspira. Podríem fer una gran exposició d'art oriental. Segur que això agradarà molt al director i ens tornarà a donar permís per sortir. Llavors, ens ho prendrem tot amb més calma. Ja ho veuràs, eh, Roman? Roman, que em sents? El roncs molt bé, eh? Ai, calla, que ara està dormint. Això, descansa, Roman. L'endemà va sortir un breu a la portada del Diari de Tarragona. Un moment, aquí fes veu allò com de locutor de ràdio, o sigui, canvia una mica el to. Uns vàndals, això vols dir? Sí, uns vàndals. L'endemà va sortir un breu a la portada del Diari de Tarragona. Uns vàndals intenten cremar el bar Boada, però la notícia no es va retallar mai, ni emmarcar, ni penjar el bar. Sintonia final i ja estàs. Molt bé. Fantàstic. Aquí a la selva, això ja ho tenim. Per aquí a la selva, doncs, ja ho teniu. Doncs, jo també tinc el nostre company a Ràdio Ciutat de Tarragona a punt des de l'Estàrraco Unlimited, el Palau de Congressos de Tarragona, on hi ha una nova edició d'un esdeveniment una mica friqui d'aquest proper cap de setmana amb Bola de Drac com a gran protagonista. Així que us agraeixo moltíssim, Joan Massana, Francesc Massana, Rubén Miquel, Pep Gomis i Jordi Massana, que hagueu compartit una tarda més de ràdio teatre amb tots nosaltres. Com sempre, un plaer, una abraçada ben forta per tota la gent de la selva.
Molt bé. Igualment, gràcies a tots. Agraïts als membres de la Moixera i agraïts un divendres més també de la companyia de Napi i Marquès. Senyors, que tingueu un molt bon cap de setmana. Ens retrobem divendres de la vinent. A reveure. Adéu. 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 Adéu.